presenten el projecte de parc central del poble. L'Ajuntament de Puig-reig va presentar finalment el projecte de parc de la zona de sota la plaça Nova. Són 8.000 metres quadrats que es van començar a netejar el mes de gener per tal de disposar del topogràfic net i eliminar les espècies que no es volien conservar. L'alcalde Josep Maria Altarriba va presentar l'acte per via telemàtica des de la pantalla, mentre que el paisatgista responsable del projecte, Eliseu Guillamont, va anar detallant en directe els diferents aspectes del nou parc com objectius, contingut i espècies vegetals utilitzades. Es pretén que aquesta zona sigui un espai natural integrat dins del poble, on els ciutadans de totes les edats trobin un lloc agradable d'estar, amb ombres, bancs, zona infantil, zones per estirar-se a l'herba, camins per passejar-hi i, sobretot, un amfiteatre on es podrien fer concerts de petit format a l'aire lliure. Si podríem fer petits concerts, petits o grans, perquè hi hauria molta gent, un recorregut que ens poguessin enllaçar tot el parc, veieu? Llavors una massa arbrada, que clar, aquí ja l'hem dibuixada com si haguessin crescut. Quan els plantem no seran tan grans, evidentment, però a vegades això també s'ha d'explicar. Pel que fa a les espècies vegetals, els arbres no són tots autòctons, però s'han buscat els que s'adapten millor i que necessiten menys manteniment. Durant els primers anys s'instal·laria un rec automàtic als arbres per garantir que arrelin, però l'objectiu és que visquin amb l'aportació natural de la pluja. No es plantaria gespa, sinó gram, l'herba pròpia d'aquí que no s'ha de regar. Eliseu Guillamont també va citar diversos arbustos propis de la nostra zona. El projecte respectarà bastant les ondulacions del terreny i serà accessible en cadira de rodes. Per completar-lo, necessitarà tres fases. La primera inclou la plantada d'arbres perquè tinguin més temps per créixer, ja que es calcula que necessitaran uns 5 anys per fer l'alçada i l'ombra ideals. Tot i que entre els tècnics i l'Ajuntament s'hi refereixen com a parc central, la veritat és que encara no té nom. L'alcalde va mencionar que li agradaria fer un procés participatiu per triar el nom que finalment constarà com a oficial. Però el que sí que tenim pensat és obrir algun procés de participació amb la gent del poble. Encara no sabem exactament com, però sí que demanarem a Torrents que participi en triar el nom de com s'ha de dir aquest parc. Ja anirem explicant a veure com s'ha de dir.